Com deia la Mònica, jo vinc quasi com a representant de la cooperativa La Col. Per tant, en aquesta breu intervenció que tinc us parlaré tant del meu camí individual com del nostre camí col·lectiu, que trobo que pot ser interessant per a unes jornades com aquesta. Nosaltres som una promoció uns amics de promoció d'arquitectura del mateix any tots, del 85, que vam començar com un grup d'amics jugant al local, perquè com que tots sou arquitectes, tots sabeu el que és la carrera d'arquitectura i les nits en solitari que passes a casa perquè a la universitat no hi ha espai i necessites impressores i espai per les maquetes i tot això. Doncs que quan ja érem estudiants vam jugar un local per treballar tots junts els nostres projectes de la carrera, i que quan ja vam començar a anar acabant i sobretot un cop acabat i començar amb el nostre trajecte més lliurement professional, tot i que tots òbviament treballàvem des de primer, segon o tercer any de carrera, doncs ens vam donar compte que ens agradava treballar junts, que ens agradava tenir una manera de veure diferent el que és l'arquitectura i tant la manera de fer arquitectura com la manera professional de viure-la, i vam decidir començar a provar com podíem fer-ho això, no? I primer d'una manera més patosament, més amb autònoms, amb projectes que cadascú portava i que ens anàvem sumant en grupets, fins que ja fa més de 2 anys que vam decidir crear una empresa i que tingués una estructura de cooperativa. Això va ser també degut als nostres contactes que teníem allà i al nostre entorn, i era quasi una rara avis el que és una cooperativa en el món de l'arquitectura. Quan vam fer-nos nosaltres, si no m'equivoco, només hi havia una a Galícia i aquí a Cel Obert, que són arquitectes i enginyers. Però la bona notícia és que cada cop som més. Ja en aquests anys, només en poc més de 2 anys, ja hem aconsellat a diversos, tant amics com gent que ens arriba, a fer-se cooperativa. Hi havia 2 grups de joves arquitectes també que ens van arribar i ens van demanar que els aconselléssim, i no diré noms, però avui ja m'ha confessat una altra persona que està aquí que està a punt de fer-se cooperativa. O sigui que d'aquí poc vindrem també al col·legi a molestar, que ja ho hem fet algun cop, però a començar a veure quin és l'encaix de les cooperatives en el col·legi d'arquitectes, no? Perquè la nostra professió, i per tant el col·legi també, que s'emmiralla la nostra professió, estava fet d'una manera que no ens representava i que no és la que treballem nosaltres, no? Una manera doncs, molt venut com el lliure professional que treballa, que és l'artista que treballa en el seu despatx, però que molts cops darrere amagava grans estructures empresarials, o potser no tan grans, però molt jeràrquiques, amb una persona que tenia tot el control sobre tant el disseny com l'empresa, i que s'emportava tot el mèrit, també tot el risc, però també tot el mèrit, i tota una resta o treballadors explotats o estudiants encara més explotats, que per exemple nosaltres tots havíem viscut aquesta figura, que no surten per enlloc, no? Llavors vam voler trencar amb aquest esquema. És una empresa com han de ser les cooperatives, que treballa de forma horitzontal, que cada treballador és soci de l'empresa a parts iguals, no perquè tingui més accions o menys, sinó perquè és un treballador. I això ja és més cosa nostra, no? Però nosaltres també ho hem fet que sigui també més igual en tot el que són les responsabilitats i les oportunitats de treball, de participar en el disseny dels projectes. No és que ara en aquests moments nosaltres som 14, però no és que els 14 estiguem en tots els projectes, però sí que cada setmana ens reunim, ens anem explicant com van els projectes. Quan ha hagut un problema doncs ens hi fiquem tots a arreglar-ho, si algú vol opinar d'un disseny o d'un projecte pot fer-ho, i al final els projectes surten amb el nostre nom de la Col i no surt amb el nom individual de cadascú. Nosaltres sabem qui ha participat, però no hi ha uns que pesin més que d'altres, no hi ha aquesta figura de cap. Dintre de la Col fem tot tipus de projectes, des de temes de construcció, obra, el que faria normalment, o la figura clàssica que entenem d'arquitecte, fins a temes de disseny i de construcció que construïm nosaltres, fins a temes més socials, que és el que ens dedico jo i que us ho explicaré després. I aquí, sí que diguéssim que
estem prou contents perquè amb tot el que ens ha costat i amb tot el precaris que hem estat tots aquests últims anys, ara seguim sent precaris, però bueno, diguéssim que la recta va cap amunt. Diguéssim, no vull vendre-vos tampoc com un discurs de superemprenedor, de tot és fantàstic, tireu-vos a la piscina, feu, que guai, perquè seria fals, ha sigut una cosa doncs, bastant difícil, però que és interessant perquè dintre de les gràfiques del nostre món, no? Que justament quan nosaltres naixíem és quan ja començava la caiguda més en picat, doncs nosaltres podíem com a mínim anar cap amunt, anar cada cop incorporant més treballadors. Al principi doncs, érem només 4 o 5 i ara doncs, dels 14 ja som 13 treballadors. I a més cada cop tenim més projectes, tenim més volum, o sigui que també perquè hi ha altres maneres de fer, no? Hi ha altres nínxols que potser arquitectes, fins ara molts arquitectes no s'havien volgut dedicar o ni sabien que es podien dedicar. O sigui, hi ha molts projectes que també hem sigut nosaltres que els hem creat de nou i ens hem buscat l'encàrrec i ens hem de buscar els diners, no? Hem intentat buscar-nos la vida tant com hem pogut. I bueno, una cosa anecdòtica, si podeu, no feu com nosaltres, que ens vam juntar 14 arquitectes, ajunteu-vos amb altra gent que no siguin arquitectes. A nosaltres ens va passar que érem amics de carrera i va sortir tot molt naturalment, i també molt naturalment cadascú s'ha anat especialitzant en una cosa diferent, no? N'hi ha un que és estructurista, hi ha un que és urbanista i que han estudiat carreres després també, hi ha una que ara està acabant la carrera d'escenografia, una il·lustradora, un més dedicat a temes de rehabilitació, i jo que em dedico més al tema de les ciències socials, no? Jo feia temps que, o sigui, jo mai, des que vaig acabar la carrera, mai m'he dedicat a construir ni dissenyar, i és una que costa molt d'explicar-li a la meva mare perquè vaig estudiar 8 anys de carrera quan no aixeco edificis i quan em demana que si li faré la casa dels seus somnis i li he d'explicar que bueno, els meus companys li faran però jo no. Però tot i així no deixo de considerar-me arquitecte i no deixo de pensar que el que vaig estudiar té un valor i aporta el que estic fent, no? Jo em dedicava sempre a temes més encara de l'ús social i bueno, l'any passat ja vaig també oficialitzar una mica més i vaig estudiar sociologia i ara puc fer una mica més de coneixement i de raó. Llavors jo vinc aquí a defensar això, no? Que hi ha aquests altres camps que quan estàs a la carrera no t'ensenyen i que et sembla que tots hem de ser projectistes i bueno, l'interessant d'avui és que tenim una varietat que demostra que no i a sobre que molts d'aquesta varietat són els que en realitat ho estem passant pitjor, que no ho estem passant tan pitjor o ho estem passant no millor, però que en realitat és on hi ha aquests camps inexplorats que no ens havíem atrevit a tocar encara, no? Jo em dedico a tot aquest tema de veure l'impacte de l'arquitectura en la societat i en la gent, no? I com pot la gent influenciar sobre l'arquitectura, com pot la societat tenir veu en tot el que és arquitectura i urbanisme. A mi m'agradava, quan estava a la carrera, m'agradava més l'urbanisme. A l'ETSAP, si heu passat per allà, sabreu que l'urbanisme segueix sent una cosa purament formal, igualment, no? I la gent segueix sent els figurants d'un decorat molt maco. I a mi el que m'interessava més era quina influència té, no? La forma construïda sobre la vida de la gent i com la vida de la gent pot influenciar sobre la forma construïda. Això, en paraules més entenedores, normalment es tradueix en temes de participació, en projectes de com incloure els usuaris i les usuàries i els habitants en el disseny, en la forma de construir de l'arquitectura, però bueno, també té altres branques que poden ser més d'investigació, més de recerca sociològica, i que és això, que fins ara molt poca gent del nostre camp s'havia atrevit a entrar, no? I sí que estava dominat, per exemple, per tota aquesta branca més purament sociològica, purament de geografia, d'antropologia, i que és molt vàlid i òbviament en sap molt més que jo, que només soc mig sociòleg, no? Però tenen una altra mentalitat també, tenen un altre punt de vista que no és el que tenim nosaltres i no poden aportar tot un valor afegit que sí que portem nosaltres, no? I ja sabeu del que estic parlant, o sigui, la comprensió de l'espai i la implicació que té aquest i com es construeix ho entenem de forma molt diferent nosaltres, no? O sigui, quan veiem un edifici sabem com s'arriba a aquesta forma, quines implicacions té, sabem veure també
una xorrada molt gran, no? Però la Torre Akbar, o sigui, una cosa així rodoneta, sabem, no?, que aquesta planta rodona sabem que expulsa la gent i que no és una cosa que et convidi a entrar i que no saps per on fer la porta, no? Això és un problema que ens hem trobat tots a projectes, però un sociòleg veu la Torre Akbar i no veu això, veu més la iconografia, la representació, les relacions, però no sap veure les implicacions que té aquesta forma, ni com es fa aquesta forma, ni tot el que et contacta, no? I el mateix, doncs, amb els materials, amb la textura, totes les coses que sí que hem après en la nostra carrera. Tot això doncs, m'ha portat en aquest món de fer aquests, per exemple, processos participatius, de com traduir el nostre saber i el nostre coneixement i el que nosaltres sabem fer a una manera intel·ligible perquè la gent ho pugui assimilar, ho pugui treballar i pugui dir la seva, però també pot anar de l'altra banda, no? En el nostre dia a dia també treballem amb molts sociòlegs, no tant de la meva banda, que és més el que se'n diu qualitatiu, però també de lo quantitatiu, de números, de plans d'habitatge. O sigui, en l'urbanisme sabem que ens cal treballar amb moltes altres professions, no? Amb economistes, amb sociòlegs, amb ambientòlegs, i jo crec, i també el que vinc a defensar aquí, que perfils com el meu, que estem en un entremig, podem aportar molt de traduir d'una banda cap a l'altra, perquè moltes vegades hi ha una incomprensió total, no? I costa molt aquest treball entre diferents disciplines i diferents professions, i també fa falta aquesta figura de pont. Jo trobo que també és interessant la tessitura en què em trobo de ser el raro en totes les bandes, no? Perquè quan vaig amb un grup de sociòlegs, com estava l'any passat, era l'arquitecte, i quan estic en un grup d'arquitectes sóc el sociòleg. Llavors trobo que està bé aquesta manera d'estar entre dos mons perquè destaques. Per tant, també us animo si teniu aquestes inquietuds de coses totalment aïllades de lo que és l'arquitectura, que us hi tireu, perquè si realment és la passió i sabeu trobar-li el nexe, també diguéssiu que sereu capaços de trobar nous mons que fins ara doncs, molta gent no havia explorat, no? I bé, també, quasi per últim, comentar això, que jo crec que és una cosa que està a l'alça, perquè també la nostra societat també cada cop podem anar més, no? Sobretot el tema de la participació, que fins ara, per exemple, amb els POUMs, no sé si algú ha estat en temes d'urbanisme, però fins ara la participació que t'obligava en un POUM era molt ridícula, no? I acabava quasi sent un tràmit de la presentació a exposició pública. Si ningú es queixava, ho ficàvem en un sobre i això ja era la participació, i ara hi ha una demanda ciutadana, no? Molts dels projectes que nosaltres fem han nascut perquè hi ha hagut un grup organitzat darrere que ha reivindicat de plan, això no es pot fer d'aquesta manera, s'ha de fer d'aquesta altra, no? Jo crec que la societat, per sort, està anant cada cop més per aquesta banda, per tant també hi haurà més oportunitats per explorar com a arquitectes, com treballar amb la societat, com fer la nostra feina més sensible i més acord amb el que demana la gent i no estar tancats a la nostra torre de marfil com a grans artistes, sinó veure'ns el nostre client, que és la gent. I també això es demostra amb l'interès de l'Escola CERT, que just acaba de crear un curs sobre eines de participació, que aquí està una fantàstica directora del curs, i que també sembla que està tenint el seu interès i que encara us podem inscriure. I em sembla que ja està.